El confinament va fer que el jove Francesc Hernández Giral, de Bigues i Riells, es trobés amb l'ukelele que li havien regalat per Nadal, un instrument que havia arribat a les seves mans per moda i al qual li havia fet poc cas fins que va arribar la pandèmia, el confinament i l'avorriment. I així va ser com va escriure la seva primera cançó, Pendent de tu. Doncs estava això mirant cançons d'altres grups, mirant acords i vaig... És que la cançó és molt senzilla, són tres acords posats d'una manera... van canviant i va sortir el que va sortir. Amb l'arribada a la fase 1 i el nom artístic de Siscu, acompanyat del seu amic Xavi Rieder a la producció, van acabar de donar forma a aquesta cançó i durant la festa major de Bigues la van interpretar per BOTV al Teatre Auditori del municipi. Va sortir en el moment de confinament amb ganes d'estiu, tenia moltes ganes d'estar tancat a casa i jo crec que és el que transmet, ganes d'estiu, de passar-s'ho bé amb els amics, de gaudir de tot i d'aquests petits moments que és igual... com siguin, l'important és passar-s'ho bé. Amb un altre conegut, l'Oriol Terrasson, han fet un videoclip que el dia de la seva publicació va sumar més de 1.000 visites. Home, al principi jo em vaig quedar sobtat que en dos dies tingués 2 milers de reproduccions i hi haguessin cantants com Lil Dami i Búhos m'havien respost dient que els havia agradat la cançó i vaig impactar molt i vaig dir, hosti, que això va en sèrio. I a partir d'aquí doncs vaig dir, potser més endavant surt alguna altra cosa. Vés a saber, però molt, molt contents, molt contents, molt. Ja estic pendent de tu, la nit és molt menys dolça si no estic amb tu, la música és pesada si no hi som tots junts, bevem, cantem, ballem el gust de cadascú. Fem-ho junts, cada paralitzat fixant-me en els teus ulls. En Francesc té 18 anys i estudia cuina a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Barcelona, que és el que es vol dedicar. Ha estat fent pràctiques a la Fonda Europa de Granollers, però amb el confinament ha descobert un passatemps i ja pensa en altres cançons. Cadascú. Fem-ho junts, cada paralitzat fixant-me en els teus ulls, banyar-nos a la platja quan no hi ha ningú.